I aquestes són imatges del trasllat als jutjats de Palma dels 30 immigrants sense papers interceptats en les darreres pasteres que han arribat a Mallorca. El jutge ha ordenat traslladar-los a la península, on quedaran a un centre d'internament d'estrangers fins que siguin deportats als seus països d'origen. I viatjaven 29 demà de matí en vaixell i viatjaran, perdó, 29 demà de matí en vaixell fins a Barcelona. I romandran un màxim de 60 dies a la ciutat comtal. El menor que viatjava en una de les pasteres ja està sota la tutela del Consell de Mallorca. La Unió Federal de Policia demana la construcció d'un CIE a Mallorca. Us avançàvem ahir aquí a IB3 Notícies, però avui la delegada del govern, Maria Salom, ho ha descartat. Tem un efecte crida. Mos convé molt més que els immigrants que arriben aquí de manera irregular vagin al centre d'internament que hi ha a la península i no tenint-ne un de propi aquí. Jo crec que per tot nosaltres mos convé seguir en el sistema actual. En altres coses, perquè podria ser un efecte cridada. I no mos convé. El cas és que enguany ha augmentat de manera exponencial l'arribada de pasteres a les illes. En total s'han detectat 22 embarcacions a distints punts de la costa i s'hi han interceptat al manco 260 persones. Són xifres, unes xifres que no s'havien vist mai aquí a les Balears i no es descarta que en les pròximes hores n'arribin encara més, procedents d'Algèria. Tot i això, la Guàrdia Civil diu que la situació no és alarmant. El nostre CIBE està funcionant, vamos, muy bien. Darrerament estem detectant ja les pasteres en temps suficient per poder reaccionar cap a Salvador. Alarmant, que n'hi ha hagut més que d'altres anys, sí, però és que n'hi ha hagut més d'altres anys al resto del territori espanyol. Veuen que el país, Argèlia, el millor president és un bon major, aquesta gent quan percebeixen qualsevol problema a la joventut, sobretot argeliana, quan percebeix un problema d'aquest tipus, doncs els dona per partir i s'agafen i se'n van.